Vergonyós el fet d'un vot retrocedir el Partit Popular al país en general i sobretot a les dones en particular. Llevar el dret de l'avort, no a soles, a més, volen dur-nos a més de l'any 2010, sinó que ens volen dur més enllà del que hi havia a més de l'any 1985. Vostès s'obliden que això és un país laic. Jo a vegades ho dubte també, perquè sobretot quan governes vostès, vostès canvien el codi penal i la Constitució per els capritxos de la Conferència Episcopal i per el que diu la Bíblia. Sabent, a més, que tot és una gran mentira, perquè avortaments han existit sempre. Ara són legals, però quan no era legal ja existien i ja sabien com era. La que tenia diners podria agarrar un avió i anar-se'n a Londres, i la que no tenia diners, evidentment, en corredors, en unes condicions infrahumanes, jugant-se la vida. Tu també un tema sanitari, perquè clar, el que jo pense és que en el cas que no te vagin a donar solucions en una malformació del feto, n'hi haurà amniocentesis, n'hi haurà biòpsia corial. En aquests moments, aquelles mares que són portadores de malalties hereditàries, en una determinada setmana, que és abans de l'amniocentesis, tenen dret a una biòpsia corial. Jo suposo que el que ve darrere d'aprovar la llei de l'avortament és que, donat que no van a donar solucions d'interrompir l'embaràs a les dones que puguen tindre malalties genètiques, evidentment tampoc van a fer vostès ni biòpsies corals ni amniocentesis. I altra vegada se situem en que qui tinga diners podrà fer-se-lo en les clíniques privades i podrà donar solució a la seva situació, i que no ho tinga tindrà que patir la situació. Són vostès els que frivolitzen l'avortament, que és una decisió molt difícil per a les dones i que no necessita precisament que vostès ens duguin a la il·legalitat i ens facin acudir a clíniques clandestines, sinó que precisament el que es requereix és que es pugui acudir a la sanitat pública i es faci en una sèrie de condicions dignes i en un assessorament mèdic i inclús en ajuda de vegades de suport psicològic, perquè és una decisió molt dura. I vostès, com sempre, la doble moral de la dreta, el que fan és protegir el no nascut, però quan naix el deixen de protegir. Perquè jo dic, ja que les dones van a tindre que dur, inclús en contra de la seva voluntat, xiquets, en malalties i en deformacions, vostès van a cobrir unes necessitats educatives com van a necessitar, i sanitària, també ni medicaments. Perquè dic jo, aquelles persones que tinguin malalties congènites que vostès ja estan ficant un compagament, què faran? Per tant, com sempre, la moral del Partit Popular, que vela per la vida del no nascut, però no vela per la vida del nascut. I jo també demano un dret a la vida digna, que és el que vostès no fan en les seues polítiques ni estan fent en la seua llei de l'avortament. Quiero empezar mi intervención manifestando mi absoluto rechazo, mi absoluta perplejidad, mi absoluta vomitiva situación a su intervención por parte de la portavoz de Izquierda Unida. Es de vergüenza la intervención que hemos tenido que escucharle a usted. Y ese es el consenso que Izquierda Unida pretende hacer en las instituciones democráticas. Yo estoy seguro que si estuviéramos en otros tiempos, usted no permitiríamos ni que tuviéramos voz. Este grupo no tiene ninguna doble moral. Este grupo no ha puesto nunca en tela de juicio el estado del bienestar, ni ha puesto en tela de juicio en ningún momento la educación o los principios básicos de convivencia. Que usted sí que quiere poner con sus... Bueno, el señor Medina ha vertit una sèrie d'apel·latius com el rebuig, perplexitat, despreci, vomitiu davant la meva persona, però no s'ha afegit a res concret. Jo li vaig a dir, mire, tots aquests adjectius jo li ho fico a la llei de l'avortament. I així d'indignada estic jo. Que resulta que ara veiem que tots els drets que tenien com a dones se mos van a suprimir i que ja no tindrem aquest dret, i és més, les nostres filles tampoc. I s'atreveix a dir que les meves propostes són d'extrema izquierda. Mire, el que passa és que quan un és de tan extrema dreta, doncs qualsevol proposta que és d'esquerres se suposa que és extrema. És vergonyós. Quan jo era xicoteta i me duien a les manifestacions, n'hi havia dos canvis que fèiem. Uno era el Fidel Obrero a la universitat, i l'altre era nosaltres parim, nosaltres decidim. Afortunadament,
fa uns anys podien pensar que aquests càntics ja estaven totalment obsolets. Vostès, en 2 anys, han fet que se tornen a ficar en vigor aquests 2 càntics, perquè el fill de l'obrer ja no va a poder anar a la universitat i perquè les dones parim però ja no decidim, segons vostès. I parlen de consens. Mire, el consens possible en un dret laic i en un dret constitucional és el següent. L'avortament ha de ser lliure i vostè, si no vol practicar-se un avort o no volen avortar, no ho facin. Aquesta és la llibertat que se té en un estat de dret. Que vulga, que ho faci, i qui no vulga, no ho faci. Jo sé que no la van acceptar, però el mínim que podien fer és respectar que puguem mostrar-se contràries a una llei que vulnera els nostres drets fonamentals com a dones. Simplement voldria fer una reflexió. Parlant de reflexions, m'agradaria fer una reflexió. Jo no estic d'acord en aquesta llei, però quan dia, per exemple, la diputada d'Esquerra Unida perquè cada un té dret a no sé què, no té res que veure una cosa o altra, perquè no té res que veure, jo penso que això és més seriós. Però quan van dir en Catalunya no n'hi ha bous, ahir no van donar opció a ningú. Qui vulgui anar als bous, que vagi, i el que no vulgui, que no vagi. Però va dir, així no n'hi ha bous, perquè ho diguem nosaltres. No li van donar opció a ningú que diguera a mi m'agraden els bous i jo vull anar als bous. I així ara vostè vol que li donen opció a la gent que me pareix correcte, les dones tenen que opinar. I jo estic correcte. Però per a unes coses sí i per a altres coses no. Si no és que a votar. I a mi els bous no m'agraden, eh?